la Disco Jules Concert. Per fer una gran celebració. Ho hem aconseguit. Molt bona nit. Avui Catalunya ha tornat a demostrar que som un país que creu en la democràcia, que som un país que creu en les urnes i la participació elevadíssima i tota la mobilització, tota la il·lusió, tota l'esperança que avui hem vist als ulls de la nostra gent evidencia en aquest compromís cívic, aquest compromís de la nostra societat en la democràcia, en el civisme i en les urnes. És un compromís que hem vist i que hem pogut anar analitzant i seguint durant els últims 5 anys, en el qual els ciutadans del nostre país han demostrat la seva força, la seva voluntat, d'una forma molt ferma i molt clara, i sempre respectant aquest principi estricte del civisme democràtic, del civisme social, del civisme d'un país que té molt clar cap on vol anar i un país que té molt clar que el futur s'ha de resoldre a les urnes. És lloable i molt destacable que en una jornada electoral on tan emotiva com la d'avui, una jornada electoral absolutament extraordinària, que s'hagin mantingut aquests principis de democràcia i de civisme, i per tant en aquest sentit agrair una vegada més a tots els ciutadans del país, a tots la nostra gent que ha volcat la seva il·lusió i la seva força en aquest procés, que hagin tornat una vegada més a demostrar aquesta il·lusió i aquest civisme. Bé, per acabar, simplement una... Arredors del que han dit els meus companys, l'Oriol i el Lluís, simplement una primera valoració d'aquestes estimacions que es van coneixent, també de la participació, que ja s'apunta molt alta. La primera, a propòsit precisament del que deia l'Oriol, certament hem aconseguit fer el plebiscit que no ens deixaven fer. I això ho acredita de ben segur la participació, la gran participació del poble de Catalunya, que s'ha posat de manifest, segons amb una data, dels diferents referèndums que s'han fet en aquest país des que hi ha democràcia, des que es va restablir la democràcia, no n'hi ha hagut cap que tingués la participació que sembla que hi haurà en aquestes eleccions / referèndum que s'han celebrat avui a Catalunya. Aquells que ens han parlat sempre de com havíem d'interpretar, per exemple, la Constitució, i que ens l'han posat, diguem-ne, com a pedra filosofal, que a més l'interpretaven, ja ho sabeu, de la manera que els hi convenia millor, el referèndum de la Constitució espanyola, per tenir una referència, hi va haver en aquest país, i fa molts anys, una participació del 68%, concretament del 67,9%. I de ben segur, avui, el poble de Catalunya s'ha mobilitzat molt més. I aquesta ja és una primera dada per fer un primer judici objectiu sobre l'èxit de la convocatòria d'avui i del sentit, diguem-ne, profund de la convocatòria d'avui per decidir sobre el futur polític del nostre país. I la segona, a propòsit, òbviament, d'un dels grans, el nostre gran objectiu com a candidatura que teníem en aquest plebiscit, que era que hi hagués una majoria sobiranista al Parlament de Catalunya de manera clara i desacomplexada a favor de la independència de Catalunya. I la sensació que tenim amb tota la prudència, la sensació que tenim per les dades fins ara disponibles apunta que aquesta majoria sobiranista el Parlament de Catalunya, de manera clara i nítida, a favor de la independència de Catalunya, és un fet. Moltes gràcies.